Els primers temporals de l'any s'han endut una gran part dels 700.000 metres cúbics de sorra que al juliol van servir per regenerar les platges del Maresme. Davant d'aquesta situació, els alcaldes reclamen solucions definitives i alerten de la situació catastròfica que es podria generar amb l'arribada de nous temporals. Com cada any per aquestes dates, les platges del Maresme s'han tornat a quedar sense sorra. En alguns municipis, els temporals han fet desaparèixer fins a 20 metres de platja. Els alcaldes, cansats de solucions econòmicament cares i poc sostenibles, reclamen que, d'una vegada per totes, s'adoptin mesures definitives que els evitin els ensurts habituals en aquesta època de l'any. Seguim una miqueta amb el neguit i amb la incertesa de que si realment el temps no ens acompanya, doncs podem tenir una altra vegada problemes seriosos d'afectació real sobre el que és ja no només la sorra de la platja, sinó sobre el propi passeig marítim i sobre la via del tren, i que se'ns acostarà la temporada i que se'ns tornarà a tirar el temps a sobre. Els pescadors també són molt crítics amb l'administració i asseguren que la regeneració anual de les platges només serveix per causar danys mediambientals i elevades despeses y pérdidas económicas. Causan dos prejuicios importantes, una a los recursos pesqueros y con ello a los pescadores, y otra a toda la sociedad, al conjunto de la sociedad, porque se hacen con dinero público, además un dinero de unas dimensiones grandes. Estamos hablando de que aquel proyecto costó 9 millones de euros que se han tirado literalmente al agua. En estos tiempos que vivimos, tirar 9 millones al agua és una irresponsabilitat enorme. Per als experts, l'alternativa passa per la construcció d'espigons que modifiquin els corrents marins. Però ara com ara el Ministeri de Medi Ambient, Rural i Marí no ho acaba de veure clar i encara no ha decidit quina de les propostes que està estudiant pot ser la millor. Tindrem un nou